El passat mes de juny ha nascut a la ciutat el sindicat de llogateres de Sant Cugat que lluita per un lloguer digne, i per explicar-nos millor en què consisteix avui a la contraportada ens acompanyen dos dels seus membres, la Mariví Sánchez i la Mariona Soria. Benvingudes a les dues. Hola, bon dia. Primer de tot anem a conèixer aquest sindicat de llogateres. Què és el sindicat de llogateres, Mariví? Bueno, el sindicat de llogateres som un grup de veïns i veïnes de Sant Cugat que estem lluitant per una vivenda digna, perquè creiem que la Constitució ho registra perfectament i tenim el lloguer dels pisos de Sant Cugat és el part més alt, diguéssim, dels rànquings que surten avui en dia dels lloguers. A més, són notícies que últimament surten cada mes, podem dir cada mes. Hi ha la notícia de que Sant Cugat, o bé per lloguer o bé per venda, encapçala sempre una mica aquests rànquings. Per tant, l'objectiu una mica que teniu vosaltres és això, aconseguir un lloguer digne, que tothom pugui accedir al lloguer aquí a Sant Cugat, i també us voleu lluitar contra aquesta expulsió que es porta molt temps parlant de gent que no es pot permetre un pis a Sant Cugat. Estem parlant del lloguer i que s'ha d'anar a poblacions del voltant. Una mica així, no, Mariona? Sí, és un moviment que vol fer un suport mutu a les persones que ens trobem en aquesta situació. Volem dotar-nos d'eines per defensar que el nostre lloguer té els mateixos drets o ha de tenir la mateixa protecció que un propietari, que una propietat, que la mateixa propietat de l'habitatge, i volem dotar-nos d'aquestes eines, ser interlocutors davant de l'Ajuntament de Sant Cugat, de les institucions, dels partits polítics, perquè tinguin en consideració sempre que vagin a parlar de polítiques d'habitatge, ens tinguin com a interlocutors també, ens tinguin en compte, perquè els puguem explicar els seus problemes, i comencem tot just ara recopilant i recabant tots aquests casos que ens trobem cada dia. Ara sabem que no estem sols, hi ha molta gent que està en aquesta situació i aleshores ho volem recopilar, ens volem unir. Com deia la Mariví, sou un grup de veïns i veïnes de Sant Cugat, que un dia vau dir, escolta, estem farts d'aquesta situació, anem a unir-nos. Heu nascut el mes de juny, oi que sí? Neix una mica així, no? Imagino, el sindicat? Sí, neix arran també de la iniciativa que té Barcelona. Barcelona també fa poquet s'ha organitzat en aquest sentit. Volem col·laborar amb ells, o sigui, estem agermanats amb Barcelona, en el sentit que nosaltres formarem part de les seves comissions, farem seguiment del que ells vagin fent, de les propostes que vagin fent, de com es vagin organitzant, perquè volem aprofitar també aquestes sinergies per portar-les a Sant Cugat i dur-ho a terme aquí també. Sobretot, dotar informació a la gent, saber què ens està passant, per què ens està passant això i quines eines tenim per defensar-nos. Alguns parlen fins i tot que estem anant cap a una segona bombolla immobiliària, en aquest cas amb els preus de lloguer. Ho veieu així vosaltres? Sí. Podríem afirmar-ho, sí? És una segona descaradament, o sigui, ja ho vam ser l'any 2008, Sant Cugat va ser el paradigma de la bombolla immobiliària per excel·lència, es va construir molt, es va arribar a construir, segons les dades que té l'Ajuntament de Sant Cugat, es va arribar a construir 1.500 habitatges en un any. Això és moltíssim, això és inabastable. Efectivament, ens va enganxar la bombolla immobiliària, van haver barris sencers que estaven deserts, van quedar deserts, van quedar absolutament aturats, molts solars van deixar de construir-se. Que encara són visibles, encara es pot veure. Exacte, encara es poden veure els solars i edificis abandonats, edificis a mig construir. I ara, amb la represa de l'economia, tornem a veure moltes grues a Sant Cugat. Això ens espanta moltíssim, perquè veiem que no s'ha pres absolutament res del que ens va passar l'any 2008. Tornem a estar a les mateixes i, a més, veiem que el negoci que es fa d'especulació sobre l'habitatge ha passat de les propietats als lloguers. Aleshores, ara el negoci no està tant en vendre pisos, sinó en llogar-los. I aquest lloguer ara és el motiu d'especulació d'aquelles empreses que es van aprofitar en el seu moment de les propietats i de les hipoteques. Perquè aquí tenim potser dos casos, un, com dèiem, a tota la gent que es veu obligada a sortir de Sant Cugat perquè no pot permetre's un pis a Sant Cugat, això passar al lloguer, aquest seria potser el primer cas, i l'altre cas és de gent que ja viu a Sant Cugat de lloguer, s'acaben els contractes i cada vegada són més les veus que s'alcen perquè aquests, quan s'acaba el contracte i han de renovar, els hi pugen moltíssim al lloguer.
Són dos casos que estem vivint a Sant Cugat. Anem, si us sembla, pel primer. Per què Sant Cugat, diguéssim, expulsa gent i no permet viure, diguéssim, a la ciutat? D'entrada perquè els lloguers, ja per la jovent que es vol emancipar i vol sortir de casa seva, són impossibles. O sigui, el preu del lloguer a Sant Cugat, la mitjana, segons l'índex de preus que ha fet pública la Generalitat, està a 993 euros de mitjana al mes. Això, evidentment, no ho pot pagar ni un jove que s'emancipa ni una família de classe mitjana. No es pot assolir aquest preu d'entrada. Això fa que els joves d'aquesta ciutat fa molt de temps que estan emigrant, estan marxant perquè evidentment no poden viure a Sant Cugat, no és la seva primera opció, no ho pot ser, de cap de les maneres, encara que s'hi posin 5 a dintre d'un pis, no és una possibilitat. L'altra opció, com dèiem, el que està passant en altres casos que estem veient, cada cop s'escolten més gent que diu mira, se m'ha acabat el contracte, però me l'han renovat potser pujant al 50% del preu. Això passa a Sant Cugat. Sí. Està passant perquè ara la llei d'arrendaments urbans, la modificació que permet fer contractes de 3 anys en comptes de 5, comença a acabar el primer període de 3 anys, o sigui, comencen a acabar-se aquests primers contractes de 3 anys, per tant, moltes immobiliàries, empreses que han comprat blocs sencers de lloguer a Sant Cugat també, com a Barcelona, estan agafant tots aquests lloguers i estan esperant que s'acabi els contractes, de manera que no els donen opció de renovació perquè pujaran substancialment el preu d'aquell habitatge, de manera que tindran nous inquilins que estiguin en disposició de pagar un 30% més del lloguer que paguen ara els anteriors inquilins. Si us sembla, anem a veure les possibles solucions. Si n'hi ha, jo crec que sí, que podem tenir diferents solucions. L'equip de govern aquí a Sant Cugat és un tema que es parla moltíssim, ha sortit en molts plenaris, en moltes entrevistes, ha parlat molt, hi ha molts partits de l'oposició que també s'han queixat sobre aquest tema. L'equip de govern parla que ha augmentat aquest parc de lloguer social, però Musa en aquest cas és la solució pel problema a Sant Cugat? Està vist que no, està demostrat que no, que Promusa porta molts anys construint, és cert, però el promotor en el seu moment va triar fer habitatges de compra, bàsicament. L'habitatge de lloguer a Promusa no sé si arriba a una quarta part, per tant, efectivament no és la solució. L'habitatge protegit en algun moment va servir per contenir la situació de vivenda de persones que no accedien al mercat lliure. Ara està vist que no és suficient, o sigui, la construcció d'habitatge públic a Sant Cugat no passa del 3%, és mínim. I sobretot, si l'Ajuntament vol arribar a influir en els preus de l'habitatge, hauria d'estar construint molt més del que pot construir com a Ajuntament, perquè és cert que l'Ajuntament no té un pressupost il·limitat per fer pisos. Aleshores, la influència sobre els preus no la tindrà mai. I 5 anys són suficient, perquè recordem que aquests pisos de lloguer social duren 5 anys. Amb 5 anys una persona que està pagant un lloguer social arribarà a guanyar tant per després poder permetre's un pis a Sant Cugat? Són 5 anys la solució? En principi em sembla que no, tampoc. La situació del lloguer i de la compra d'habitatge no han anat en paral·lel a la situació dels sous i de la precarietat laboral s'ha instal·lat amb molta força. Els sous d'ara no són els sous de fa 10 anys, són molt pitjors. Els joves que intenten emancipar-se tenen feines precàries que evidentment no donen per mantenir-se en un pis. 5 anys no són suficients, segur que no són suficients. Una altra solució que ha tret la Generalitat fa poquíssim, aquest mes de juny, més o menys quan s'ha constituït aquest sindicat de llogateres de Sant Cugat, és aquest índex de referència de preus de lloguer que va treure la Generalitat. S'ha de dir que mentre estem fent aquesta entrevista, ara mateix està fent una roda de premsa entre l'alcaldessa Mercè Conesa i la consellera Borràs sobre el tema. Sí que s'ha parlat una mica en plenari, en alguna entrevista també, de com es podria aplicar aquest índex a Sant Cugat. De moment sí que l'Ajuntament ha dit que es pot bonificar, però de moment multar no, a no ser que en aquesta roda de premsa, com diem, que s'està fent ara mateix i no podem tenir la informació, es digui una altra cosa. Com veieu vosaltres aquest índex de referència de preus de lloguer? L'índex de referència de preus de lloguer és un mecanisme vàlid per saber on estem, per fer una fotografia fixa de la situació
de Catalunya en l'àmbit del lloguer. És una referència que podem, si tu vius en un carrer, vols saber què paga al teu voltant, per saber si tu estàs pagant per sobre o per sota del que paguen els teus veïns, i tens una referència, vas a la web, poses el teu carrer, poses la tipologia del teu pis i et surt una referència, uns 900 euros, en el cas de Sant Cugat són 990 la mitjana, més o menys, i això és una informació, és una eina. A partir d'aquí, aquesta eina ha de servir per fer alguna cosa, és a dir, no és suficient saber què estem pagant, sinó que les administracions facin servir aquesta informació per aplicar un topall, per exemple, que sigui un topall en el qual, a partir d'aquest preu, es consideri que el propietari està fent una especulació sobre un bé que és l'habitatge. Com explica la Mari molt bé que ho diu la Constitució, Exacte. Sí. Exacte. Aleshores, a partir d'aquí es podria arribar a pensar altres mesures que no només siguin les bonificacions, sinó que siguin les penalitzacions. A partir d'aquí, si tu et vols enriquir amb un bé que és essencial, que és l'habitatge, doncs puguin aplicar-se certes mesures, per exemple, a través d'impostos, s'han de buscar mecanismes perquè l'administració tingui un poder sobre aquest preu. Per tant, és voluntat política, no? Vull dir, bonificar, ja hem dit que sí, el penalitzar és una qüestió de voluntat política. Absoluta, absoluta. És a dir, calen eines i aquestes eines s'han de legislar. Els partits polítics de Sant Cugat, si bé l'Ajuntament de Sant Cugat és evident que no pot sobrepassar les seves competències, i és evident, a l'Ajuntament de Sant Cugat hi ha uns partits polítics amb representació política tant al Parlament com al Congrés. El Parlament i el Congrés són organismes que legislen. Per tant, vist el panorama que té Sant Cugat, els partits polítics que estan a Sant Cugat haurien de traslladar aquesta voluntat al legislador perquè li doni les eines per fer aquest mecanisme com a mínim de regulació, de contenció. I en altres països que sí que és veritat que ja ho aplica, vull dir que no seria... Sí, no és estrany. Es podia copiar altres tipus de models, no? Exacte, els estranys som l'estat espanyol que ha evolucionat a través de la propietat. Ens han fet creure que ser propietaris era el que s'havia de ser i el lloguer no ho era. La gent que vam optar per no diguéssim, picar i hipotecar-nos i que vam anar de lloguer, volem defensar que el lloguer també és un modus vivendi, és una manera de viure i la volem defensar, l'hem triat nosaltres i és tan vàlid llogar com comprar. I l'habitatge s'ha de protegir de la mateixa manera, el dret d'habitatge de la mateixa manera a un propietari que ha decidit comprar que un llogater. Ja per acabar aquesta entrevista, com hem dit, el Sindicat de Llogateres i Llogaters també ha nascut aquest mes de juny a Sant Cugat. Quines accions teniu previstes per aquest estiu? En principi tenim previst fer una assemblea oberta el dia 13 a la plaça del Coll a les 7 de la tarda i volem que vinguin els veïns i veïnes de Sant Cugat i del Vallès, si volen també, si els podem ajudar i per poder explicar-li les nostres expectatives i a veure si els podem donar un copet de mà. Per tant, el dia 13 de juliol, que és un dijous, a les 7 de la tarda al plaça del Coll, està convidat tots els veïns i veïnes que vulguin explicar, que vulguin preguntar el seu cas, en aquest cas en el Sindicat de Llogateres de Sant Cugat, no? És una assemblea totalment oberta. Sí, totalment per tot el públic. Aquesta seria potser la primera acció que fareu des del sindicat, no? Sí. Teniu previstes més? Sí, i les hem d'organitzar. Primer necessitem un gruix, necessitem saber quants som, què ens passa. De moment sabem què ens passa a títol individual i tenim la intuïció que no som els únics. Per tant, el dia 13 volem mesurar quants som, si som molts, si tenim els mateixos problemes, quins problemes són, i a partir d'aquí organitzar-nos per encaminar aquests problemes, per intentar trobar-ne solució. Volem informació també, volem saber fins a quin punt podem arribar, volem ser interlocutors de l'Ajuntament, volem que ens hi comptin, que ens tinguin en consideració i per tant això només es podrà fer si el dia 13 omplim la plaça del Coll i ens expliquem bé. Quin ha sigut, així molt ràpidament, el primer mes de vida que teniu del sindicat, el feedback, què us ha dit la gent? Bueno, ens han dit de tot, perquè clar, tenim molts llogaters que es queixen d'això, del preu, de la pujada, que no volen marxar, que volen quedar-se i
s'estan queixant d'això, que tenen els UEs molt alts. Doncs Mariby i Mariona, moltíssimes gràcies per venir a Contraportada, per explicar-nos per què ha nascut aquest sindicat a Sant Cugat, a veure també què han dit avui en aquesta roda de premsa, i esperem anar rebent notícies vostres de les pròximes accions que fareu. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la Contraportada d'avui, moltes gràcies i fins la propera.